Aquest any no hi ha relleu a Sant Pau Segúries en el pubillatge. Així ho feien públic l'hereu i pubilla 2018 Pol Alonso i Sílvia Ribas durant el pregó de la festa del municipi que arrencava divendres amb el protagonisme gastronòmic indiscutible de la quarta fira a Tastets, amb la participació de 10 establiments de la vall i de cervesa artesanes, activitats que han farcit de propostes al cap de setmana i que arriben fins aquest dilluns. Des del futbol i bàsquet 3x3 mix passant per una gincama familiar i les tradicionals sardanes. El circ i els malabars han posat un toc de màgia a la celebració de la mà de Cerca Circ. La tercera jornada ha comptat amb dues activitats clàssiques i amb destacada participació popular, com la cercavila amb el gegant Pau i els capgrossos de l'Aser. També tan popular com divertida ha estat la cursa d'habilitats amb cotxe, obstacles i maniobres per passar una matinal de diumenge. Després del sopar de pinxos arribava el ball de Festa Major, que enguany s'ha caracteritzat per un reconeixement a dos veïns al municipi, en Bartomeu i la Montse, per la tasca que han fet pel poble. La nit golfa portava el penúltim dia fins aquest dilluns, dia de cloenda de la festa local. La cirereta del pastís és previst que arribi a la nit amb el castell de focs artificials i la nit dedicada a l'humor.